que la implicació del país, bueno, des de ben petit, sempre més o menys a mi m'ha agradat l'esport i jo estic implicat des de ben petit en el món del futbol i una vegada quan al poc temps de patir l'accident doncs em van oferir entrenar i veure el futbol d'una altra perspectiva. Després de 4 anys sent entrenador, estaria prou bé que més gent es pogués involucrar en temes tant amb el futbol, amb el bàsquet, amb coses de poder entrenar i implicar-se amb els nens. Aplauso para Cristian, para. Aplauso, va! Vinga, vamos! El futbol, la veritat és que ha sigut una gran part, per no dir un 70% de la meva recuperació, perquè l'any que vaig estar, abans que m'oferissin ser entrenador, va ser molt dur i un cop vaig començar entrenador vaig canviar el xip i em va ajudar molt per continuar formant-me tant com a entrenador com a persona. Les possibilitats ara una mica són escasses, perquè hi ha moltes coses encara que no estan adaptades i tant jo m'he d'adaptar a aquelles coses i el país s'ha d'adaptar a les més coses. I a poc una mica, tant amb la institució i tot, farem que les coses siguin molt més fàcils i poder adaptar les coses per futurs entrenadors en cadira de rodes. Després de molts anys intentant buscar veure els vestidors i que em fiquéssim ja no per al fet, sinó un dia perquè el fet, jo vinc sol com a entrenador, m'agradaria poder accedir al vestidor sol sense que ningú m'ajudés i el fet ara que hagin ficat vestidors nous és satisfactori i molt més eficaç per mi. Per exemple, quan ets jugador, jo sé, el típic de quan et canvien, de que t'enfades i això ho veus amb una altra visió quan ets entrenador, o, per exemple, quan has de fer una convocatòria, la dificultat que et porta, o el fet de tractar, per exemple, amb un pare, de com has de tractar amb el respecte, això és complicat i en el seu moment, quan tu eres jugador, això no ho veies. I ara és una visió diferent que t'ensenya i a poc vas aprenent d'una altra manera. Diferent, aprens diferent.